Jaume Paisa? Sí, em dic Antonio Barrero, veuràs, no ens coneixem. Volem engegar un festival de cinema a Roda de Barà i ras i curt. Necessitem una campanya publicitària als cinemes. Així se'n va presentar l'Antonio Barrero, director del FICAT. 13 anys després ens retrobem al davant de l'hotel de Comarruga, on poc després ens vam conèixer. Antonio, què tal? Molt bé, tu? He col·laborat a les 13 edicions del FICAT, amb el vistiplau de la família Agustí, del cine. També m'han col·laborat artistes de disciplines vàries. Amb l'historiador Jaume Aymar, la productora Tra Infografia i l'actor Joan Frank Xanasonet vaig presentar el documental Colom i Calonja. Va ser seleccionat entre els 3 millors d'aquell any. La pianista gironina Manu Palancar va fer-nos un delicat espectacle previ al visionament de la pel·lícula Pau, la força d'un silenci. Una performance original i exclusiva juntament amb el pianista i compositor Jordi de Vera, amb coreografia dels ballarins de dansa contemporània Raúl Lorenzo, Paola Prats i Belka Ruana, i la col·laboració de la violoncel·lista Cèlia Joan. Les bones relacions que he tingut amb proveïdors i algunes institucions i empreses m'han permès fer realitat els meus somnis i, com no, ajudar a la cultura alhora. Vull aquí destacar a l'Ajuntament i als magatzems Vall de Platja d'Aro i a Silvent Saragossà i al seu grup d'empreses de Peníscola. Gràcies al treball regular amb ells i la confiança que em van fer, he pogut ajudar una mica més al món cultural i, com no, al FICAT. Gràcies, Antonio Barrero. Ha estat un plaer haver-nos trobat pel camí. Que hi hagi FICAT per a molts i molts anys. Molt bona tarda, benvingudes i benvinguts al FICAT. Aquest muntatge que acabem de veure reflecteix de manera concisa la vinculació i el suport que el Jaume Paisa ens ha donat al FICAT des del primer moment. Ja des de la primera edició, quan acabàvem de néixer, quan encara érem invisibles dins del gran món dels festivals de cinema, el Jaume va creure en nosaltres, especialment en l'Antonio Barrero, que com heu vist és qui s'hi va posar en contacte, i en Jaume no va dubtar en cap moment en donar-nos suport. Gràcies a ell i a la col·laboració de la família Agustí de la cadena Ocina, el primer espot del FICAT, parlem de l'any 2008, es va poder veure en nombroses sales de cinema d'arreu de Catalunya. I des d'aquell moment, el seu compromís amb el FICAT ha sigut constant i creixent, fent una importantíssima tasca de mecenatge ininterromput durant 13 anys que li agraïm i valorem. Gràcies a ell hem tingut música en directe, dansa, estrenes de produccions i presències notables de la indústria cinematogràfica. Publicista de professió, persona compromesa amb la llengua i amb la cultura, va néixer al barri barceloní de Sants. Descendent d'una saga d'artistes, als inicis dels 60, es va introduir al món audiovisual a través de la fotografia d'estudi i les arts gràfiques. Va ser el primer fotògraf de fotomecànica d'Antonio Asensio Pizarro, després president del grup Z, amb qui mantingué una llarga amistat. Va treballar 7 anys a La Vanguardia, on va desenvolupar tècniques pioneres de reproducció fotomecànica. L'any 77 va fundar la seva empresa de fotografia i màrqueting i es va iniciar al món de la publicitat a les pantalles de cinema. Va crear la revista On anirem avui, amb informacions de la Costa Brava. Alhora, també va iniciar diversos projectes culturals, com la publicació de 2 llibres de fotografies pròpies sobre Platja d'Aro i sobre pintors de l'Empordà. També va publicar una trentena de reportatges sobre artistes de la nova edició de Girona de La Vanguardia i va crear el projecte Fem País TV, amb més de 100 videoreportatges realitzats arreu de Catalunya i que també podeu veure al seu canal de YouTube. Al llarg dels anys, mitjançant les capçaleres pròpies de la seva empresa, el cinema,
Païssa ha continuat donant suport a múltiples activitats culturals de Catalunya i també als seus artistes. I és actualment un referent del món audiovisual amb una llarga trajectòria de centenars d'espots i campanyes publicitàries en pantalles, cinemes de tot Catalunya. Continua en actiu juntament amb els seus fills, Berta i Octavi, als quals també agraïm el seu suport logístic per preparar avui aquest acte i també la seva presència avui entre nosaltres. El Jaume continua en actiu i ho fa perquè creu en el talent de la gent jove i també en la necessitat d'ajudar-los a obrir-se camí. El seu altruisme està per sobre de les seves pròpies necessitats personals. Continua donant suport a múltiples activitats culturals de Catalunya i als artistes que les liderin, pintors, músics, cineastes, etc. En algun lloc o altre de les xarxes ell ha comentat que aquest reconeixement era excessiu. Però també hem pogut llegir comentaris de gairebé 200 persones que contestaven i que opinaven, igual que nosaltres, que aquest és un reconeixement molt merescut. Gràcies, Jaume, pel teu compromís personal amb la llengua i amb el país. Gràcies per ser gran, per ser savi, per compromès, per ser coherent, per ser bona persona. Gràcies per tot allò que has fet, que estàs fent i que segur que continuaràs fent. Demanem, si us plau, que ens acompanyis a l'escenari. No cal. Moltes gràcies a tothom. Jo crec que ha dit tantes coses i tan excessives de mi que poca cosa més puc afegir, no? L'únic que sí que vull dir és que estic molt agraït a la gent del FICAT, a l'Antonio Barrero, i realment ha sigut per mi un honor formar part d'aquesta família. No hauria pogut ser sense l'ajut o el vistiplau de la família Agustí, dels cinemes Ocine, però ha sigut. I dit això, content de formar part de la família vostra, família del FICAT, i una vegada més dir que em sembla excessiu aquest homenatge. Però bé, ja que em doneu l'oportunitat d'opinar, diré que hi ha hagut païsses molt més importants que jo i molt menys reconeguts, probablement. El principal, el Jaume Païssa i jo, músic i compositor. En Pau Casals va tocar diverses vegades obres d'ell. Ell va dirigir l'orquestra Pau Casals amb obres seves i van tenir una complicitat extraordinària. Realment es van admirar i apreciar molt i fins i tot va estrenar les obres principals, l'última a Buenos Aires, on Jaume Païssa va tenir-se que exiliar. Després hi ha un segon Païssa que també vull que el coneixeu, que gairebé no el coneix tothom, que és en Joan Merli Païssa. Joan Merli Païssa, si aneu avui a la Casa de Sant Salvador i valoreu l'obra que hi ha penjada a les parets, us tinc que dir que bona part d'aquesta obra li va cedir, li va vendre, li va proporcionar en Jaume Merli Païssa. Era un marxant d'art de Barcelona, tenien una molt bona relació també, i Merli va fer una exposició d'una pintora, Lluïsa Vidal Puig, que podia haver sigut la cunyada d'en Pau Casals. Això suposo que no ho sap gaire gent. I per últim, vull parlar de l'Albert Païssa, Berga. L'Albert Païssa Berga ha estat capdavanter amb el primer institut d'investigació de les malalties infeccioses, que fins fa 4 dies no era important, però ara s'ha demostrat la transcendència que va tenir ell, iniciant al Vall d'Hebron el primer institut d'investigació de malalties infeccioses a tota Espanya. Com tot, va acabar a Madrid, però ho va començar ell. I aquest el teniu també a prop avui, perquè estiueig aquí a prop, a Sant Salvador. Bé, aquesta és la ressenya dels països que realment sí que són importants. El cinema català està molt tocat, però no us ha d'espantar perquè ja ho estava als anys 30. Als anys 30 el principal estudi de cinema de so a Espanya es va crear a Montjuïc, a Barcelona, que eren els estudis Orfea.
Els estudis Orfea va patir dos incendis, el primer l'any 36 i el segon l'any 62. A l'any 62, en Josep Maria Porcioles, que era l'alcalde de Barcelona, quan va ser consultat sobre què tenien que fer quan s'estaven cremant els estudis, va dir, obriu les portes i les finestres de bat a bat, volent dir que s'acabi de cremar, no? Vull dir, no us ha de sorprendre la situació del cinema català perquè sempre han patit dificultats. Però ara, avui i aquí toca defensar-lo és a vosaltres. Vosaltres, gent del FICAT, sou els que ara heu de donar una empenta forta i trencar aquesta mala estrogança, aquesta manca d'inversions, aquesta manca de pressupost per a la cultura, aquestes ganes de dispersar-nos. Heu de ser forts, ho sou forts. Sou gent molt important i molt forta. Jo crec que sou gent molt potent i amb molta empatia, com ho demostra el fet que jo, que visco a 300 quilòmetres d'aquí, avui estigui aquí amb vosaltres. Moltes gràcies a tots vosaltres i llarga vida pel FICAT i tots vosaltres. Gràcies, Jaume. Doncs ara demanem que ens acompanyi Antonio Barrero, director del FICAT. Efectivament, Jaume, té de veure. No és excessiu això que fem, de cap manera. Com molt bé ha dit la presentadora, quan vam publicar la notícia que fèiem aquest reconeixement, de seguida tu vas compartir perquè ens segueixes, ens seguim mútuament i vas posar això, és excessiu, no m'ho mereixo, però efectivament una còrrua de 200 intervencions de persones lloant això, el teu valor, la teva empatia, el teu altruisme, el teu mecenatge, dient artista, que tu mereixes, etc. Algú ha dit també, malament, si et fan un homenatge és que vol dir que estàs ja en una edat difícil. Jaume, de veritat, estem molt contents d'haver-te trobat. De fet, no és que et trobés, et vaig anar a buscar. I vas entendre molt bé el que et demanava el nostre projecte i has estat fidel, coherent amb nosaltres i has fet realment de mecenes autèntic, amb el sentit autèntic de la paraula. Has fet un mecenatge important a canvi de res i això poca gent ho fa. Ets una persona a la que admirem i volem tenir-te, tu ho has dit molt bé, ja formes part de la família del FICAT, però ara encara més. Gràcies, doncs, i com has dit tu, llarga vida al FICAT i llarga vida a Jaume Paiça. Moltes gràcies. Vols dir alguna cosa més? Vols dir alguna cosa més? No. L'Antoni em pregunta si vull dir alguna cosa més. No, només que continuo considerant-ho excessiu. Però moltes gràcies. Doncs fer-li aquest humil homenatge al Jaume ens fa molt feliços, la veritat, però també ens fa molt feliços estrenar, perquè a Catalunya en la gran pantalla és una estrena, el llargmetratge Coses a fer abans de morir. Una pel·lícula dirigida per Cristina Fernández Pintado i Miguel Llorens, en valencià, fet que ens enorgulleix, ja que el FICAT és l'únic festival que projecta obres audiovisuals fetes en la llengua que és pròpia dels Països Catalans i certament encara no n'havíem estrenat cap en valencià. Tot i que el títol, Coses a fer abans de morir, pot semblar trist i fosc, dins del drama que suposa la pèrdua d'un ésser estimat, en aquest cas en Sam, el més jove d'un grup d'amics que estan a la trentena, té un punt de comèdia gamberra, valenciana i mediterrània interessantíssim i que ens mostra una perspectiva sobre la mort que sovint no estem avesats. El llargmetratge va obtenir 4 premis a l'audiovisual valencià i hem de dir que des del primer moment ens va entrar aquesta inscripció de la pel·lícula, això era l'any 2019, quan encara no estava acabada, i tota la gent del comitè vam quedar impressionats per la proposta que teníem al davant. Llàstima que l'epidèmia no li ha permès fer el recorregut comercial i de festivals que la pel·lícula es mereix. Però per això estem nosaltres aquí, la gent del FICAT, per posar en valor la vostra aventura de vida més que de mort.
És l'òpera prima de Miguel Llorens i de Cristina Fernández Pintado, que a més és guionista i també actriu, a més de ballarina i directora teatral. I aquesta tarda ens acompanyen la directora, guionista i actriu Cristina Fernández Pintado, el director de fotografia i també director Miguel Llorens, els actors Sergio Caballero, Àngel Fígols, Manuel Maestro i Oriol Tarrasson, les actrius Mireia Pérez, Vanessa Cano i Maria Almudévar i la productora Lorena Torres. Si us plau, acompanyem-nos a l'escenari. I hem de dir que abans de res, hem d'agrair l'enorme esforç per haver-se desplaçat tot l'equip avui fins aquí, fins a Roda de Berà, des de València. Aquest Roda de Berà, podríem dir aquest petit poble de la València del Nord, si m'ho permeteu dir així, que us abraça i evidentment s'honora que avui estigueu aquí per presentar coses a fer abans de morir. Parlem una mica amb la Cristina primer, perquè el guió em sembla que és teu, Cristina. Quin és una mica l'origen de la història? Té alguna vinculació amb tu o amb el teu entorn més proper? L'origen de la història al final era fer una oda a l'amistat. Si vols et pots treure la mascareta que canviem fundes. Una oda a l'amistat que per a mi és molt important i pense que per a la meva generació ha sigut molt important, ha sigut la meva família i m'ha alçat, m'ha espentat i m'ha salvat moltes vegades, i fer una oda a la vida, no? Pense que és una pel·lícula vitalista, a pesar de que parle de la mort, de que parle de l'amor, parla de l'amistat i parla d'aprendre de la pèrdua, jo pense. I sí, té a veure amb mi, vull dir que l'amistat per a mi és molt important, també pense molt en la pèrdua i posa en un lloc per a investigar el terme de la maduresa, no? De quina és la maduresa que han dissenyat i quina és la que pense que hauria de ser, no? Que al final és conèixer a nosaltres mateixos i trobar-nos i saber el que volem fer, no? I cap a on volem anar. Moltes gràcies, Cristina. Parlarem ara amb el Miguel. Si ha estat fàcil codirigir amb la teva companya quan ella, a més, fa d'intèrpret, no? Com us vau repartir una mica els rols? Molt bé, ho vam repartir molt bé, no? Va ser, sempre ho diem, molt natural, amb una inèrcia que d'alguna manera venia donada, no? Ens venia donada. Vàrem fer un repartiment de rols. Jo no sé si va ser un repartiment de rols, perquè realment era tenir molt clar quina era la història que volíem contar. El guió de Cristina estava molt ben armat, no? I simplement vàrem actualitzar, perquè el procés de Cristina va ser molt llarg, van ser 10 anys des de la primera escritura. De fet, has contat una cosa, ja no són, els veieu, ja no són de 30, són de 40, tots. I vàrem actualitzar aquesta història com totes les línies narratives que això implicava, no? Però, jo em vaig fer una miqueta més amb tota la part tècnica de l'aparatatge del rodatge, però les línies dramàtiques, diguem, les teníem molt clares i va ser molt fàcil treballar junts. Gràcies, Miguel. De res. Doncs parlem ara amb Lorena, perquè en aquests moments la pel·li es troba a Filmin. Com està funcionant? Explica'ns una mica. Comentàvem abans que l'epidèmia va poder frenar la comercialització de la pel·lícula, és així? Sí, ha funcionat molt bé en Filmin, la veritat. Jo tinc que agrair al festival perquè sou els primers vaig a passar-me al castellà, perdona, que visteis la película y fuisteis los primeros que apostasteis por ella cuando ni siquiera nosotros sabíamos qué aventura y hacia dónde iba la película. Después hemos ido viendo que el feedback con el público ha ido muy bien y
y festivales han venido a nosotros sin tener que nosotros tocar a su puerta. TV3 ha puesto después también en la película, el filming també, no? I estem molt, molt contents del que diu el públic, no? Que comparte el calor, comparte esta oda a la amistad y comparte esta visión de amar la vida, que és corta. Moltes gràcies, doncs. I parlem també amb el Sergio. T'ha tocat. Aquí hem de dir que el FICAT, t'hem vist aquí a la família, ahir també et vam veure amb una participació a la mort de Guillem. No pares de fer sèries, teatre, aquí i allà. Deixaràs alguna cosa pels teus companys? No, perquè estic mort ja. Vull dir, com que estic... No ho sé, vull dir, no ho sé. La qüestió és... Ha sigut un mal any per a tot el món del sector. El més important és que estem ací, que Antonio i l'equip del FICAT va confiar des del primer moment i prova és que hem vingut tots. Vull dir que tenia moltes ganes de poder vindre al FICAT i mostrar-vos la nostra feina i que d'alguna manera s'encomane d'allò que parlem en la pel·li. Així que moltíssimes gràcies. Gràcies, Sergio. Doncs gràcies a tots per acompanyar-nos. Tenim moltes ganes de veure la pel·li, de veritat. Després recordem que hi haurà un col·loqui on podrem aprofundir una mica amb el que veiem. Ja podeu tornar, gràcies. Sí, fem una foto, sí.